li hem de reclamar al govern de la Generalitat que s'acabi amb aquesta situació de retallades que vivim els últims mesos. Aquest país no pot mantenir-se amb un sobresalt diari en relació a noves retallades que impedeix que de debò es pugui fer el debat que interessa als ciutadans i les ciutadanes, que és com podem sortir d'aquesta situació de crisi, quines són les polítiques que aplicarem per sortir d'aquesta situació de crisi amb el camp de la creació d'ocupació, amb el camp de solventar els problemes estructurals que s'havien identificat de manera clara al acord estratègic i que en aquests moments tot aquest procés està absolutament aturat, paralitzat. Per tant, s'està gestionant la crisi en contra de les persones, en forma d'atur i en forma de precarietat, però també en forma de retallades de drets socials, de retallades de protecció social, de retallades de drets de ciutadania, salut, educació, atenció a la dependència, que ens havia costat molt de temps aconseguir. I això es fa amb un panorama a Catalunya especialment preocupant, on hi ha 87.000 llars on no hi ha ni una font d'ingressos, 87.000 llars on no entra ni una font d'ingressos perquè no només no tenen feina, sinó que no tenen cap font d'ingressos alternatives. I quan passa això, el govern de la Generalitat retalla drets de les persones, com la renda mínima inserció, que era un dret subjectiu per intentar evitar que aquests col·lectius de persones entressin a l'exclusió social. És per tot això que avui, amb el neguit de la situació que vivim, però amb l'esperança de que hi ha sortides, demanem a la ciutadania que ens acompanyi amb la manifestació del dia 6 d'octubre. Aquest és un país que s'ha de sortir d'aquesta situació i la gent ha de ser conscient de que d'aquesta situació no ens en sortirem si no és per la via doncs, de la lluita unitària, comuna, de les diferents sectors d'aquest país doncs, que estem remant en la mateixa direcció, la plataforma contra les retallades que agrupa a desenes d'associacions, d'organitzacions que creuen que la sortida no és aquesta, que hi ha una altra sortida possible.